El programa Ona neix el 2020, en plena pandèmia, i neix després d'aconseguir una tarifa social. La tarifa social, al final, és una ajuda estructurada que el que fa és ajudar a pagar el rebut de l'aigua, fa que el rebut de l'aigua sigui assequible per a aquelles persones que no poden fer front al rebut de l'aigua. Volem que aquestes persones en situació de vulnerabilitat puguin arribar a transformar les seves vides. I apalanquem, diguéssim, aquesta transformació en el vector de la millora de l'ocupació o l'ocupabilitat d'aquestes famílies. El projecte Ona, sobretot, el que els ha donat és l'oportunitat de poder desenvolupar un itinerari professional. Molts d'ells tenen històries molt dures al darrere, amb les necessitats de cobertura de necessitats bàsiques no cobertes, i això no els permetia accedir o seguir un itinerari individualitzat d'inserció laboral. I aquest projecte que els ha permès és precisament això, que tots els recursos giren al voltant seu i que puguin finalment accedir a una professió i sobretot fomentar la seva autonomia. El projecte Ona, com les seves sigles diu, és orientació laboral, necessitats bàsiques i empoderament. Llavors tenim aquests tres pilars i és el que intentem treballar a través d'un acompanyament proper, humà i integral. El fet que tingui tant la part d'intervenció social com la part d'ocupació és el que fa que sigui realment un programa integral on la persona no sent que està treballant per departament, sinó que realment és un treball del conjunt de les problemàtiques de la persona. Objectiu: si estem ara actualment amb 66.000 usuaris que gaudeixen de la tarifa social, doncs evidentment arribar a la major quantitat de persones possibles, perquè això voldrà dir que transformem la societat.